Aquesta nova aplicació de les Franqueses del Vallès permet als veïns i veïnes del municipi consultar informació, notícies i calendari municipal, rebre notificacions i alertes, així com notificar incidències al consistori. En entrar a l'APP trobem tots els apartats que ens ofereix la plataforma. En l'apartat Notícies hi trobarem el més destacat en l'actualitat municipal, ordenat cronològicament. El mateix passa amb l'agenda. Se'ns presenten els actes previstos ordenats per dies amb la seva data i lloc on es desenvoluparan. A l'apartat Poda i voluminosos, per exemple, en podem sol·licitar la recollida, ja sigui de voluminosos o de poda, omplint abans les nostres dades i anotant la nostra direcció. Incidències públiques és un dels apartats més revolucionaris. En pressionar Crear ens permet escollir quin tipus d'incidència volem registrar. En seleccionar el tipus podrem afegir una imatge i posteriorment indicar en quin punt es pot trobar aquesta incidència. Tenim tota la consulta d'informació tant a nivell de notícies, calendari, també notificacions específiques per la ciutadania, també altra informació com gestió de tràmits, equipaments del municipi, i a banda d'això també tenim tota la gestió de l'enviament d'incidències i la seva posterior gestió, així com el retorn de la comunicació per part de l'Ajuntament un cop s'hagin resolt o s'hagi fet qualsevol canvi d'estat. Anteriorment, les Franqueses ja comptava amb una aplicació per notificar incidències. Aquesta nova que s'ha presentat, però, permet rebre un exhaustiu seguiment per part del consistori. Qualsevol veí i veïna podrà interactuar, podrà marcar, podrà definir què està passant i podrà fer seguiment d'aquesta incidència. Un forat al terra, un forat a una vorera, el veí podrà enviar o veïna podrà enviar aquesta informació, rebrà resposta de quin és el seu estat, com s'està prioritzant la seva acció i fins la seva finalització. El veí i veïna podrà fer seguiment de la seva incidència en tot moment. Les Franqueses Connecta és una nova forma de comunicació entre veïns i consistori que serveix per apropar la ciutadania amb els qui la gestionen amb l'objectiu de fer un millor municipi.